Bon dia. Hem encetat la setmana laboral dominada per un canvi de temps. De moment, un temps que estarà marcat i estarà marcat les properes hores per una borrasca que tenim bastant profunda al ponent de la península de 985 hectopascals i que ens afecta també a les illes. De moment ens havia abundants núvols, però d'aquí poc també les primeres precipitacions. De moment tenim el cel gris arreu de les illes i ara anem a comprovar. Veiem com a la zona de la Savina el cel com veiem és ben gris. Ja tenim les primeres gotes a la càmera, les primeres precipitacions que ja comencen a afectar l'àrea de Formentera. Ahir la temperatura de 14 graus més baixa que ahir. El vent bufa de llevant, com veiem, es mouen bastant. Les palmeres bufen amb una mica d'intensitat i la humitat és del 75%. De la Savina anem a un altre punt de les illes, en aquest cas el Toro. De moment a Menorca no hi plou, però el cel ja comença a estar bastant carregat, bastant gris, i la temperatura a la zona de Mó és de 14 graus amb vent que bufa de xaloc, del sud-est. Es vent al voltant dels 20, dels 30 km per hora. I de Mó a un altre punt de les illes, en aquest cas Palma, com veiem, comencen a arribar aquests altocúmuls, aquests núvols mitjans, cel bastant gris també, i la temperatura a ciutat ara mateix és de 16 graus, el vent bufa fluix i de llevant. I ara tornem a les Pitiuses i veiem com a la zona d'Eivissa, de moment no hi plou ara mateix, al centre d'Eivissa la situació és de cel bastant gris i la temperatura és de 14 graus ara mateix a Vila. Començant, per tant, aquesta setmana amb aquest cel ben gris i a l'espera de precipitacions després d'aquests dos dies de temps bastant estable. Això sí, ahir a Palma la notícia era el vent, ahir de matí, 65 km per hora de cops de vent, i la situació a la mà bastant alterada, com ens mostra aquesta imatge ahir de la badia de Palma. Ara, en aquesta altra imatge, també podem veure el dia espectacular que feia, el cel tan blau i la visibilitat extraordinària que havia també al nord de Mallorca, com veiem en aquesta espectacular imatge de la península de Formentor. Per la mare de les temperatures, avui les mínimes han baixat, han estat més baixes que en dies passats, i com a molt destaquem aquests 9 graus que teníem en Es Mercadal, aquests 8 graus de mínima de Ciutadella. També baixes a la zona d'Eivissa, 7 graus, en teníem 8 en Es Pujols, i com veiem, 6 graus de Manacor. A la zona de Sa Pobla han baixat fins als 4 graus o 5, que era la mínima que teníem a Artà. Parlem del temps que està marcat aquestes darreres hores per la borrasca, que ha començat a afectar sobretot el ponent de la península, també per la zona del Golf de Cadis, i ara, com veiem, a la zona de la Mediterrània, marcat per aquesta massa de núvols que ha anat pujant de latitud i que ja deixa les primeres precipitacions, com veiem a la càmera, a la zona d'Eivissa i de Formentera. Una situació marcada les properes hores per la borrasca, com ens mostra el mapa d'Isobares. La tenim aquí, avançarà ben ràpidament cap a la zona de la Mediterrània, es forma una baixa secundària damunt les illes, que demà serà protagonista i la situació també serà de fort vent. Està decretada per demà l'alerta groga per fort vent i també per temporal marítim a tot l'arxipèlag. Demà alerta groga, per tant, a les illes. Veiem ara com la situació al continent europeu estarà marcat encara a la península per aquesta borrasca, ens deixarà aquestes precipitacions importants, especialment a la meitat oest peninsular, i en canvi la situació és molt més estable a tot el continent europeu, a tot el nord, amb aquesta situació de més estones de sol, a més unes temperatures que a poc ja van pujant, ja esperant temperatures positives, amb aquests 7 graus a la zona de Londres. Però ara de les illes, avui que ha vespre, però atenció, a poc els núvols aniran avançant de sud cap a nord, les primeres precipitacions a Eivissa i a Formentera, i també aquestes pluges a poc s'aniran traslladant tant a Mallorca com a Menorca. La precipitació serà feble de moment, però a partir del vespre sí que aquesta precipitació serà una mica més moderada, especialment a tota la banda del ponent de l'arxipèlag. La temperatura de moment no canvia gaire i el vent que avui bufarà de component est. Per demà, situació marcada per intervals de núvols i clarianes. Tindrem la borrasca damunt i, per tant, tindrem bastant clarianes. Això sí, amb aquestes precipitacions que encara localment podrien ser, i sobretot a primeres hores, moderades a punts de la Serra de Tramuntana, també moderades a l'àrea de Menorca. Però insistim en estones de sol, però també estones de cel tapat i de precipitacions. Pujaran a nit les temperatures mínimes, però demà les màximes es mantenen sense canvis. Fem una ullada ara a la Mediterrània Occidental. Demà el vent serà molt variable arreu, però atenció, en cops que seran forts, de força 4 a 6, ben variable, així com es vagi movent aquesta baixa que tindrem damunt l'arxipèlag i la situació marítima marcada per la forta maror i fins i tot, sobretot, al nord de l'arxipèlag, àrees de marejassa. A les properes jornades, situació encara dominada per una mica d'inestabilitat i sobretot per la baixada del termòmetre. Dijous, intervals de núvols, encara restes d'inestabilitat al nord i temperatures més baixes. I tot indica que el cap de setmana també estarà marcat per una petita baixada del termòmetre i encara per la presència d'inestabilitat. Aquí vam amb aquesta imatge espectacular avui del port de Mó. Podem veure així com començava el dia, amb aquests tons tan rojonys i també ja la presència d'alguns núvols. Ho deixem aquí. Molt bon dia.